Si dijous a BOTV celebràvem el nostre 5è aniversari, divendres ha estat el torn del 9-9 en la seva edició del Vallès Oriental. El periòdic ha complert 25 anys i per celebrar-ho ha organitzat una gala benèfica al Teatre Auditori de Granollers. Sota el nom de Festival de Vida, 21 grups i artistes vallesans han pujat dalt de l'escenari per parelles i trios amb l'objectiu de recaptar fons per al menjador social del Xiprer. Així, per exemple, s'ha pogut veure i escoltar els De Cara a la Paret amb Jaume Arnella, Ivet Nadal amb Martí Ventura, Luis Robisco i Jordi Pejenaute, Soler i els Batac, o el trio format per Miqui Puig, Jordi Pujol i els Murfis. El festival ha servit per recollir 7.785 euros pel Xiprer de Granollers, que els destinarà a comprar llet per a nadons. Les aportacions de la Fila Zero, però, continuen i continuaran obertes tota aquesta setmana.